Sí, a veure, jo crec que la victòria és justa. La primera part hem tingut moltes ocasions, si no recordo malament hem fet 4 pals, el seu porter ha tret vàries, ells ja la primera, el primer xut que ens fan, la claven, i vulguis o no, tal com defensaven, que defensen molt bé i molt ben ordenats, sempre és complicat, no?, generar ocasions i ficar-la dintre. La segona part crec que l'estratègia ha funcionat molt bé i bueno, ha sigut clau, no?, per anar-nos en una mica del marcador i després jugar 12 minuts o no sé si hem sortit abans amb porter jugador, doncs sempre desgasta bastant, però bueno, hem sabut treballar bé i content pels 3 punts. L'experiència i el que ha passat al llarg de la temporada demostra que ara el que no podem fer és comptes a veure si aquest perdrà, aquest guanyarà i fer números sense que les coses passin, no? Jo crec que ara ens hem de centrar en el partit de demà, partit de Copa, intentar passar la ronda i dilluns començar a treballar per fer un bon partit al camp del Ràpid, perquè aquest és l'únic objectiu, no?, aquesta setmana. Després el viatge a Eivissa, després el partit de Vilassar queda molt lluny i ara només hem de pensar en els objectius més immediats i deixar els objectius llargs per un altre moment. Sí, la verdad que la primera parte hemos estado ahí arriba chutando, pero no entraba el gol. Y bueno, la segunda parte queda claro que no. En cuanto entra el gol ya nos hemos puesto muy bien, hemos jugado muy bien y nada, ya a falta de 14 minutos han empezado a jugar de 5 y nada, ya hemos sentenciado. Sí, la verdad que Xavi me está dando mucha confianza con la baja de Mariano y muy contento de poder formar parte de este equipo y ayudar en lo que pueda para ver si podemos entrar en playoff y nada, a subir.